Hernáiz patrocina este informatiu. El problema amb l'IES Ausias Marc persisteix, encara que s'estudia com compensar a l'adjudicatària de les obres. Inversió de 2 a 4 milions d'euros per al projecte sostenible de passarel·les dunars a Oliva. Encara que el govern de Gandia assegura que mai es van paralitzar les obres d'ampliació i reforma en l'Ausias Marc, avui mateix l'alcalde, José Manuel Prieto, ha visitat les obres de l'Institut i ha reconegut públicament l'existència d'un problema d'encariment del preu dels materials que està obligant a negociar un modificat de la contrata original per a que la empresa adjudicatària li siga rendible dur a terme estos treballs. El socialista ha llançat un missatge que en estos temps d'incertesa econòmica, la ciutat de Gandia compta amb una inversió pública històrica que ascendeix a uns 90 milions d'euros en diferents projectes. En un moment complicat, la ciutat ha agafat rumb amb les inversions que venen a ajudar als sectors productius de la ciutat i que venen també a reforçar els equipaments públics al servei dels ciutadans. El segon missatge, que la gestió és important en un temps difícil per a donar certeses en un moment complicat. L'obra de l'Ausias Marc no ha estat aliena als problemes que estan tenint totes les obres públiques en aquest moment i nosaltres no hem amagat mai l'estat de ninguna qüestió. Així hem patit un problema d'increment de preus públics. Pel que fa al titular d'Urbanisme de Gandia, Josep Alandete, no ha entrat en els detalls sobre quina és la manera de compensar a la mercantil encarregada de les obres pel sobrecost de les matèries primeres, però sí que tot es farà en el marc de la més estricta legalitat. S'està treballant en el modificat, s'està treballant des de fa temps, i és dins dels paràmetres del projecte algunes qüestions que poden substituir-se per seguir endavant. Sense anar-se'n de la línia que marca el projecte d'obra, evidentment n'hi ha qüestions que poden solucionar-se d'una altra manera i això és el que s'està treballant. Si no es produeixen nous retards, els alumnes de l'IES Ausias Marc podrien estrenar el nou centre en el curs 2024-2025. La delegada d'Educació de Gandia, Carmen Fuster, ha recordat que des de fa 40 anys que no realitzava cap inversió en aquest centre educatiu. Des de l'educació estem molt, molt contents. Penseu que portaven 40 anys sense cap tipus de reforma, sense cap tipus de millora dels espais. 70.000 euros, això és la quantia total que s'han estalviat més de 6.300 veïns de Gandia en el rebuig del Consorci de Residus, el COR, per reciclar tant en els ecoparcs mòbils que recorren cada barri com en l'ecoparc del polígon Alcodar. Doncs sí, reciclar té premi. A manera de descompte, les bonificacions oscil·len entre 15 i 9 euros. Un total de 6.305 rebuts s'han beneficiat de la rebaixa global de 70.000 euros. Les bonificacions per compostatge domèstic han sigut només de 4, mentre que la rebaixa de 15 euros s'ha aplicat a 1.329 rebuts. Per part seu, a 4.975 rebuts han obtingut un descompte d'entre 9 i 10 euros. Descomptes que han premiat les bones pràctiques en matèria de reciclatge i que pujaran de quantia per a l'any vinent. Precisament el COR ha aprovat en els pressupostos de 2023 un increment del 100% de la bonificació que passarà d'un màxim de 15 euros a 30, mentre que l'import mínim a bonificar serà d'un euro. Recta final per als pressupostos participatius de Gandia 2022, que arrenquen avui ja amb la seva votació final després de superar tots els primers tràmits. Els ciutadans empadronats a Gandia majors de 16 anys tenen fins al pròxim 29 de desembre l'oportunitat de triar entre les 22 propostes finals. Es tracta d'11 triades per la ciutadania i altres 11 dels diferents barris de la ciutat. Propostes que abasten tots els àmbits i sectors i on s'ha notat sobretot la implicació de la comunitat educativa amb plans per a centres escolars. 2.100 persones han participat en la votació filtre i ara en mans de tots els veïns estan les possibles inversions per a Gandia per valor de 300.000 euros. Fins que es consumisca tota aquesta partida s'aniran executant les propostes guanyadores. El regidor de Participació Ciutadana, Nahuel González, ha recordat que Gandia és una de les ciutats que més ràpid executa les propostes i que per això els veïns confien en esta participació. L'edil també ha animat a tots a votar en un procés que és molt fàcil i que dona pistes al govern local de què és el que volen els veïns per a la ciutat. Votar és molt fàcil, de que pots estar en ta casa en una situació quotidiana i en 5 minuts votar, i per tant, qualsevol veí i veïna de Gandia que estigui empadronat i tinga més de 16 anys, en 5 minuts pot decidir com millorar la ciutat
que a banda també és un mecanisme que serveix també per al govern de Gandia, per als que estem en àrees de responsabilitat institucional, per saber el que vol la gent. Jo crec que per això també té un valor molt important dels pressupostos participatius, perquè ens diuen el que la ciutadania necessita i en aquest sentit hem de donar-li la màxima importància. Poden consultar les 22 propostes definitives en la nostra web radiogandia.net i poden votar-les en la web participa.gandia.org. Si cadascuna de les persones que ha pernoctat a Gandia de març a octubre haguera pagat un euro de taxa turística, l'Ajuntament de Gandia tindria 2 milions d'euros més en les arques municipals. És una de les reflexions que realitzen des de Compromís els que avui han presentat a Gandia la campanya La taxa turística no la pagues tu, una iniciativa en la qual defensen l'aplicació d'aquesta taxa en els municipis valencians i en la qual volen, diuen, desmentir mites com que amb aquesta taxa es reduiria el nombre de turistes. Així ho explicava la síndica Papi Robles, que avui presentava la campanya a Gandia. Com sabeu, en els darrers dies hem aprovat una llei, que és la proposta de la taxa turística, que no és més que una ferramenta per a que tots els municipis puguen recaptar per a aquells serveis que donen a la gent que ve a gaudir dels nostres serveis, com és en aquest cas Gandia. És una proposició de llei que naix des del consens, des de l'acord, no solament des dels socis de govern i l'entorn del parlamentari, sinó també amb tot el sector. Igualment, Alicia Izquierdo, edil de Compromís a Gandia, es mostrava a favor que aquesta mesura comenci a aplicar-se a la nostra ciutat. Defensava que amb només un euro que pagara cada turista, l'Ajuntament recaptaria fins a 2 milions d'euros. Per posar una dada i fer-nos un poquet la idea, segons l'INE, l'Institut Nacional d'Estadística, de març a octubre d'enguany, mireu que és poquets mesos, estic diguent-vos, a Gandia s'han comptabilitzat 1 milió de pernoctacions. I això que no contem els càmpings ni els apartaments turístics, estem parlant d'hotels, vale? De pernoctacions. Si estigueren cobrant 2 euros, perquè compteu que igual una habitació d'hotel lo normal és que l'ocupen 2 persones, no? Per tant, 1 euro cada persona serien 2 euros, estaríem parlant de 2 milions d'euros. 2 milions d'euros és una barbaritat de diners. Des de Compromís insistien que aquesta taxa no s'aplica als veïns de Gandia, només als turistes, i que seria un import tan reduït i que pagarien directament als hotels que ni ho notarien. Oliva està d'enhorabona després d'aconseguir una subvenció de 2,4 milions de fons europeus per executar el projecte sostenible de passarel·les dunars a les seues platges. El viatge a Brussel·les de la vicealcaldessa Anna Morell per a presentar esta proposta ha aconseguit el suport total i serà realitat en el futur. El projecte planteja connectar de manera sostenible 9 quilòmetres del litoral d'Oliva en un pla singular i diferenciador que respecta el medi ambient i posa en valor el paisatge dunar de les seues platges. La vicealcaldessa d'Oliva, que s'ha mostrat molt satisfeta perquè el projecte va rebre el finançament necessari, ha apuntat que esta actuació destacarà per a diferenciar Oliva d'altres municipis turístics. Anna Morell ha explicat que una vegada tenen ja el projecte i els diners, és moment dels tràmits administratius i, atès que l'actuació, evidentment, no es pot iniciar a l'estiu, serà en l'últim trimestre de 2023 quan s'inicien les obres. Prop de mig miler de runners participaven a la 23a cursa a peu de Ròtova el dissabte passat sobre una distància de 10 quilòmetres. Una vegada més, aquest esport va demostrar la germandat que hi ha entre els corredors i la mostra van ser la bonica estampa de l'entrada a l'entrar els dos primers classificats junts i agafats de la mà. Víctor Alonso, del Vicky Foods Athletics, i Marc Tanner, del club de córrer Camallaes, van completar els 10 quilòmetres amb un temps de 33 minuts i 32 segons i ja en tercera posició, Àlex Castelló de la Vespa de Novetlé entrava a pocs segons. A la categoria femenina la vencedora va ser la triatleta Cristina Rosselló del Club Atlètic Poblidom amb un temps de 39 minuts i 52 segons. En segon lloc, Marta Carbó del Club Atlètic Camallaes i en tercera posició, Irene Llario del GE La Carena. El recorregut de la cursa va ser de 2 voltes pel municipi de Ròtova, la primera amb un recorregut de 1.500 metres i una segona un poc més llarga de 8.500. La propera prova del circuit serà la 20a edició de la cursa popular Penya Real de Gandia, que tindrà lloc el diumenge 18 de desembre sobre una distància de 8.000 metres. Les inscripcions per a aquesta prova ja estan obertes en www.crono4sports.es.
J. Arnaiz ha patrocinat este informatiu.